La Fira de la Candelera és ciutat. Durant la fira, Molins de Rei acull visitants d'arreu del país que viuran també la riquesa del teixit social de la nostra vila. Amb activitats per famílies, pels més petits de la casa. Amb mostra d'entitats, iniciatives solidàries i actuacions dels diversos col·lectius que formen el dia a dia de Molins de Rei. La Candelera és ciutat.